Després de 34 anys, la família Orrit Pires encara busca el parador dels germans Isidre i Dolors, desapareguts quan el nen tenia 5 anys i la noia 17. Les circumstàncies de la desaparició van ser estranyes. Estaven ingressats a l'Hospital Pediàtric Sant Joan de Déu de Manresa i durant la nit van desaparèixer. Ara, anys després, sembla que un nou testimoni podria desencallar el cas. Volem això, que es revisi el cas, sobretot, ha sortit un testimoni. Han passat anys dient que no hi havia cap indici, cap fil de gontibà ni res per on buscar. Hi ha un testimoni que parla i que pot dir el que ell va veure, que se l'escolti. Per part dels metges i la direcció del centre no hi ha hagut mai explicacions i la família ha lluitat durant aquests 33 anys perquè la justícia els aclareixi què va passar amb els dos germans. Els jutjats, però, cada vegada els van tancant la porta perquè a dia d'avui el cas està prescrit. Durant aquests anys la família no ha parat de demanar que es revisi el cas novament. Que es revisi el cas perquè no es pot contemplar un rapte i una inducció de l'abandonó de l'hogar quan no hi ha res que indiqui això. I sobretot que encara que hagués prescrit, que diguéssim que ho contemplen com un delicte, encara que hagués prescrit, tenim dret a saber què ha passat amb els nostres germans. Qui se'ls ha endut, ja sabem que amb aquestes persones no se'ls hi farà res, però per almenys que se sàpiga què ha passat amb ells. I llavors ja començarem el dol o sabrem que estan bé, alguna cosa, però no podem estar amb la incertesa. El silenci dels responsables de l'hospital llavors i ara els resulta més que sospitós. Maria Carme Orrit recorda que quan els van anar a demanar explicacions els van dir que ells no sabien res.